Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Com alguns ja sabreu, he anat publicant totes les portades de Bola de Drac de la sèrie blanca al meu Instagram. És per això que avui us porto 25 curiositats sobre la sèrie blanca que segurament ja coneixies i que potser no te'n recordaves. Potser m'ha quedat una mica llarg el títol. La sèrie blanca es va publicar des de 1992 a 1995. El primer número va sortir a la venda al desè Saló del Còmic de Barcelona. Va ser la primera edició que es va publicar fora del Japó. Es va editar en 2 idiomes simultàniament, català i en castellà. Cada número costava 175 pessetes, la col·lecció sencera van ser 26.775 pessetes, uns 160 euros. Els colors de les portades són un tret característic d'aquesta edició. El Club Super 3 va acompanyar tota la sèrie blanca des del primer número fins a l'últim. Al número 1 trobem una carta escrita per Akira Toriyama dirigida a tots els fans de Bola de Drac. Al número 2, per primer cop, vam poder veure la cara d'Akira Toriyama. Durant els següents números podem trobar diferents articles que ens donen a conèixer l'obra d'Akira Toriyama, el manga i el Japó. A partir del número 9 es van començar a publicar esporàdicament les fitxes de Bola de Drac. Es van fer un total de 52, la primera va ser la de la Bulma. A partir del número 10 apareix una secció fixa, el racó d'en Goku, on es rebien cartes dels lectors de tot l'estat. Al número 712, al creuar-se els idiomes, el racó d'en Goku es va publicar en castellà. Arribaven tants dibuixos que es va destinar una pàgina només amb els dibuixos dels lectors. Al número 15 trobem cartes dels lectors de l'edició japonesa de Bola de Drac. I al número 21 trobem una primícia editorial, amb imatges de Bola de Drac 7-7. Al número 31 s'anuncia la sèrie vermella, una publicació quinzenal que serà la continuació de la sèrie blanca. Al número 88 vam tenir l'arbre genealògic dels androides del Dr. Gero. Al número 86 s'anunciaven els VHS d'Aventura Mística i La Bella Dorment al Castell del Mar. Al número 100 ens expliquen com va ser editar un manga japonès a Barcelona al 1992. Al número 126 trobem la secció Oriental Connection, on mitjançant cartes es podien compartir aficions d'alguna sèrie o vendre i intercanviar números. Als números 87, 100 i 153, Planeta ens va regalar 3 pòsters. Els personatges que més surten a les portades són la Bulma al número 3, amb 19 portades, en Krillin, en segon lloc amb 33 portades, i en Goku, en primer lloc amb 111 portades. I aquestes han estat algunes de les curiositats que podeu trobar a la sèrie blanca. Pròximament faré la sèrie vermella. Recordeu deixar un m'agrada, subscriviu-vos i doneu-li la campaneta o no, feu coses de més de profit. Gràcies i fins la propera. Adeu!